vaig abarmatar. I el primer gest de la jornada fou oblidar a tapar la finestra de la meva cambra i donar una ullada al món. Aquell any de la Guerra Central vaig fer-me rica, especulant en coses tan inocues com el suro i el cartró. Això no tindria interès si no fos per la relació que tens amb la meva Casa Blanca de la Costa. Em sembla oportú parlar primer del meu jardí. S'assenia al darrere de casa meva. I no era pas gaire gran, però estava carregat de poesia. Dos jardiners s'encarregaven del jardí i tres criats s'encarregaven de no fer-me tocar de peus a terra. El caràcter se'm va venir i mireu si va bé de ser recta, que de mica vaig anar adquirint bon sentiment, sense arribar a l'extrem que la consciència em fes nosa. Els veïns cultivaven la meva amistat, em feien visites i em feien regals. La lluna m'il·luminava, em feia sentir submergida en un món fantàstic. És bonica, oi? I tant, sembla una pintura. I amb tot em faria por de viure una casa tan gran i tan oberta a la lluna. Oh! Allò em va irritar. De manera que la senyora pobra, ella, que vivia en una casa llogada, on no entrava ni la lluna, ni el sol, ni els bons aires, es permetia el luxe de no tenir-me enveja? Doncs jo he vist molt de gust i no tinc por de res ni de ningú. Vos ignoreu l'afluència de la lluna. No sabeu que ja mou el mar i disposa les marees. Tots estem subjectes a la seva atracció i ens pot obligar a fer coses terribles. Mireu, senyora, jo no sóc supersticiosa, per tant, em ric de la lluna i dels planetes que la volten. Infeliç, no es fa superstició això. Els boig senten els canvis de lluna i les persones sensibles, en certa manera també. Hi ha criminals a qui el plenilunio exerva de maldat, i gent com vos i com jo, que en una nit com aquesta es veuen empesos per una força dominadora i farien què sé jo. Ara mateix no em faria res d'estrellar-vos. El dia següent, uns cops desacostumats a la porta, em van despertar. És horrible, senyora! És horrible! He trobat una mà al jardí! Una mà? Una mà? Una mà de què? Una mà dreta! Una mà dreta? Ai, noia, i on l'has trobada? Sota els cabells de les Índies, embolicada en paper de diari. I no has trobat res més que faci conjunt? No, senyora, només una mà. Només una mà? Bé, tranquil·litzem-nos. Oh, una mà... Senyora, la mà... Sí, la mà. Altres vals ha trucat avui a casa nostra. El fet de tractar-se d'una mà sola i no res més que una mà que ens indiqui que algú ha perdut, a més de la mà, la vida. Entenem, versemblantment, que algú ha perdut una mà i no res més que una mà. I què vol que faci? Trucar a la policia? A la policia? No, mai de la vida. La policia vindria a furgar per tots els racons de casa nostra i ens faria sentir forasters. No, no, home, no. Millor esbrinarem qui és Cristiana. Anem aquí. Vaig fer comprar una gerra de vidre per tal de conservar-hi la mà en el pot. I tan aviat com l'humor m'ho va permetre, vaig fer redactar el següent anunci. Algú ha perdut una cosa molt important en un jardí de casa bona. El qui acrediti de ser-ne propietari, que es presenti en bona forma i li serà donada satisfacció. El primer visitant no es va fer esperar pas gaire. Bona tarda, senyora, un pot anunciar. Passi, passi. Gràcies. Bona tarda. Bona tarda.
Què és el que ha perdut, senyor? Un petit disc de vanadi sense el qual el meu gramòfon no pot funcionar. Bé, l'anunci deia com que el que havíem trobat era una cosa molt important. Un petit disc de vanadi no té cap importància. Aneu errada, senyora, de mig a mig. La cosa més important per mi és el meu gramòfon. Si el seu funcionament depèn d'un petit disc de vanadi, aquesta petita peça perd el meu esport tota la importància del món. Això mereix una explicació i estic disposat a donar-vos-la. Bé, vos direm. Gràcies. Jo ara tinc 30 anys, però quan tenia 20 em vaig enamorar d'una noieta que era la dona més maca que hi ha hagut sobre tota la capa de la Terra. Ella no va correspondre al meu amor, però tot i així era tan bona persona que em va prometre que cada vegada que l'anés a veure em cantaria una cançó per mi tot sol. Era la millor cantaire de tota la seva època. Jo hi anava molt sovint. M'asseia en un sofà blau que hi havia al costat de l'entrada i l'escoltava amb adalit. Es pot imaginar, senyora, de quina manera l'escoltava? Era tan feliç. No necessitava res més. I en tenia prou, ningú pot dir que m'excedís en la meva ambició. Senyora. Sí? Què som nosaltres? Res. Res, senyora, no som res. Vostè ho sap. Hi ha un munt de llibres que ho expliquen. La meva promesa va morir. Potser resultes d'aquelles malalties, no ho sé. El que no puc entendre és com matant com mata, la tristesa no se m'emportés a mi també. Però Déu tanca una porta i n'obre una altra. I la meva promesa em va deixar com a herència una capsa enorme plena de discos de pedra amb les seves cançons enregistrades. Ja es pot imaginar el que faig a la tarda. M'assec al costat del sofà que tinc sota la finestra. I escolto les seves cançons. Torno a sentir la seva veu. És com recordar quan era feliç. Veig el rostre de la meva estimada. I recordo aquell amor. Suposo que ja he entès la importància que té que aquest gramòfon pugui arribar a funcionar. Perquè sense aquest gramòfon, senyora, no puc ser feliç. Bé, senyor, la vostra història és realment commovedora. Però hi ha una cosa que no acabo d'entendre. Com és que heu pensat que trobaríeu el petit bis de vanadi al meu jardí? És que hi havíeu estat abans? No, senyora, mai. No? Però és que ha de ser-hi, senyora. L'he buscat per tot arreu. He regirat cada pedra. He buscat entre cada mata. No he trobat per enlloc. He mirat sota cada vora de cada pantaló de cada habitant d'aquesta ciutat, senyora. I no l'he trobat. No puc ser feliç. Li prego, sisplau. Li prego que sigui el que sigui, el que hagi trobat em deixi buscar. Estic segur que el meu bis de vanadi ha d'estar amb el seu jardí. Bé, endavant. Moltíssimes gràcies. Vaig accedir-hi, convençuda, de que ni hi trobaria el que buscava, ni jo hi perdria res. L'he trobat, senyora. L'he trobat. Moltíssimes gràcies, de veritat. De res. Gràcies a vostè. Tot el que estic feliç. Gràcies, senyora. Sí. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Sí. Anunci. Algú ha perdut una cosa molt important en un jardí de casa bona. El qui acrediti de ser-ne propietari, que es presenti en bona forma i li serà donada satisfacció. El següent visitant era una noia que es comportava amb un particular compungiment. Oh, hola, noieta. Què heu perdut? L'honradesa, senyora. L'honradesa? No és pas això, filla meva, el que hem trobat. És ben bé això el que he perdut jo, senyora. Sí? I com s'ha esdevingut? Més que del com, he vingut a parlar-vos del qui. Del qui? Ha estat Glassworthy. Glassworthy? La nit de festa major, sota els lilas, mentre la lluna feia el ple. Glassworthy havia de ser! Fred i Garneu, eternament absent, amb aire de no haver trencat mai cap plat. Es dedica a fer perdre coses importants a les noies en el meu jardí. No, no, no. Jo sóc una dona de segons quins principis i vaig arreglar-ho ràpidament.
Bé, ràpidament. Amb un casament reparador. Fins i tot l'hagués fet soci d'algun negoci. Jo, senyora, me'l m'estalvio. Sóc lladre. L'altra nit vaig venir a casa vostra pels meus afers, portant amb un repòs de família i tota la meva documentació. Això no es fa mai. És elemental. Només li podia passar un aprenent. El cas és que l'anunci m'ha fet comprendre que sóc una persona civilitzada i que voleu arreglar l'assumpte d'ésser a ésser. Jo li donaré el producte del meu treball. Vos? Els meus documents. I quedarem entre amics. Així, dóna gust d'anar per les cases. La vostra història em sembla perfecta. Però és que ni jo he perdut res. Ni he trobat cap paper que us pertanyi. És una pena. Si no hi trobem una solució irosa, l'entrevista de vindrà tibant d'un moment a un altre. Amb el vostre permís, caldrà que fem una petita reconstrucció dels fets. Recordo que vaig entrar per aquest costat. Sí. En saltar, una cosa va caure a terra. Podien ben vist els meus documents. O potser que l'esmorzi. Ha arribat el moment d'esbrinar. Jo els cinc. Me n'he sortit millor del que em pensava. Aleshores, vaig creure que jo també hi havia de dir la meva. I si us feia caçar pels meus criats i us lliurava la policia? No! No us convindria ni a vos ni a mi. A més, tinc col·legues que no us deixarien viure tranquil·la. Val més que ens donem les mans i quedarem per amics. Així que puc estar tranquil·la? De tot. A més, tinc plans més importants en estudi. El quart visitant, pròpiament, no va venir. Un dia, passejant pel meu jardí, me'l vaig trobar. Hola, qui sou? Hola. Doncs... Marta Noblesa, lampista, carrer del Sol número 3. Però no recordo més aquest carrer ni de l'ofici de lampista. L'únic que sé és que sóc aquest supermà. El retrat, veieu? Però vaig perduda. Bé, i què, heu vingut a fer el meu jardí? Doncs diria que he vingut a treta per alguna cosa, però no sé per què. No pot ser per l'anunci? Exacte, he vingut per això. I doncs, què és el que heu perdut? Doncs no en tinc ni idea. No? No. Doncs procedim amb el mètode. No trobeu a faltar res? Només la memòria. La memòria? No és això el que hem trobat. Em sap greu. Si voleu, venim amb mi i passejarem una mica, o... Espereu. L'olor de les pomeres del jardí és com si provés de recordar-me alguna cosa. És estrany. Tinc gravada la imatge del jardí, il·luminat per la lluna plena. És com si ho veiés des d'aquí dalt. Feu-me escaneta, sisplau. Cullera. Fugi. Allò no m'és desconegut. Allò? És una caixa de lampista. No era el bus lampista? Segons el carnet. Però què hi tinc aquí? Aquí una banya. O un bon. També ho diuen així. I és que potser heu caigut. O... Ja està! L'altre dia vaig pujar aquí dalt i vaig caure de clatell i vaig perdre la memòria. I qui es manava d'enfilar-vos? Bé, cada dia al tornar de la feina, doncs, m'enfilava perquè les pomes estan molt bones. I mai ningú havia tingut res a dir-hi. Però vaja, a vegades parlem sense saber qui ens escolta. Jo ja m'he presentat. Em faríeu el favor? Home, jo sóc la mestressa de la casa, del jardí i de les pomes. Ja l'he feta. Ara hauré de pagar per les pomes. No, mireu, noia, marxem, tant se val.
Tinc per costum només acceptar bitllets grossos. El cinquè visitant, però perquè hauria de parlar de totes aquelles persones que van venir atretes per l'anunci, la fatiga ens dominaria, tant a vosaltres com a mi. Per tant, deixem-ho estar. Una cosa més, val a dir que el meu jardí era el centre del país. Tothom hi venia i buscava allò que encara no havia trobat. Però aquí ho trobava. Tothom es feia feliç. Thank you.